Bon dia a totes i a tots. Se sent bé, eh? Sí. Vale. Bé, en primer lloc, gràcies per haver vingut a totes i a tots. Que volíem explicar una miqueta d'on venim, el que estem fent i el que tenim pensat fer a curt, mig termini. I el que diem sempre és que no ens agrada dir que la CUP neix com un bolet als municipis, sinó que la CUP neix com a conseqüència directa de certs moviments, de certes voluntats personals, col·lectives dels municipis, que acaben confluint amb una candidatura d'Unitat Popular, és a dir, un projecte institucionalista. La CUP no neix com un grup de persones que decideix anar a unes eleccions a fer la tasca que fan els partits tradicionals actualment. La CUP no s'entén si no ens anem fins al 2006, inclús. Hi ha exemples i referències anteriors, però l'esquerra independentista moderna neix a Torredembarra l'any 2006, quan un grup de joves fa el que és una assemblea de joves i que intenta confluir i intenta treballar a nivell nacional a través de la coordinadora d'assemblees de joves de l'esquerra independentista, que és la CGEL. És el primer exemple a Torredembarra de com l'esquerra independentista es forma al municipi i només en l'àmbit juvenil intenta donar alternatives reals als joves. Només era un moviment estrictament juvenil, ja que enteníem que faltava una referència juvenil al municipi. Espais d'oci, lluitar contra la precarietat laboral, contra la violència de gènere, totes aquelles mancances que com a joves patíem als nostres municipis i no teníem referències a les quals agafar-nos. És en aquest moment on neix l'Assemblea de Joves de l'Esquerra Independentista. De mica en mica tots i totes ens hem anat fent grans i hem vist que calia obrir aquest front de lluita. Estem partint de la base de Torredembarra, que és un municipi on des de històricament ja ha costat molt fer créixer moviments no alineats, és a dir, moviments que qüestionin l'actual ordre establert. És molt complicat organitzar la gent a Torredembarra, per tant, la nostra iniciativa, la nostra predisposició ha tingut sempre problemes, però no obstant, com s'ha demostrat ara el 2015, hem aconseguit com a mínim entrar en un ajuntament on de fa 10 anys era molt impossible entrar-hi. En aquests 10 anys de vida que hem estat denunciant des del carrer les males pràctiques polítiques dels ajuntaments, hem estat denunciant la privatització dels espais públics, hem estat posant sobre la taula diferents problemes que patim el dia a dia les joves d'aquest municipi i que en tot cas aquestes voluntats són les que han acabat existint amb una CUP. Jo no vull parlar del que vam fer fa 10 anys, sinó que vull parlar bàsicament del que estem fent ara a l'Ajuntament, però sí que és bo entendre que la CUP no és només una CUP, sinó que és conseqüència de tots els moviments que han anat sorgint a Torredembarra. Llavors, com bé s'ha dit, el 2015 vam tenir un regidor, que relativament és poc en un municipi, però per alguna cosa es comença, evidentment. Però sempre hem tingut sempre clar que un ajuntament per si sol no servirà per aconseguir les millores socials que nosaltres tenim previstos. Un ajuntament, com hem constatat en aquest darrer any que hem vist, tot i que ja ho sabíem, un ajuntament està molt limitat pels poders estatals, per les lleis espanyoles. Un procés de recentralització estatal que buida de competències als municipis, que hi ha unes lleis que venen de fora que impedeixen contractar personal, que impedeixen legislar sobre els problemes que afecten realment a les persones. Per tant, nosaltres, entenent aquestes limitacions objectives que tenen les administracions locals, ens presentem en unes eleccions amb una lògica de superar això. És a dir, si nosaltres ens limitem a gestionar allò que ens ve servit, allò que ens ve predeterminat, difícilment podrem donar resposta a les mancances socials, democràtiques, polítiques, econòmiques i objectives que viu la nostra gent. Per tant, nosaltres, la nostra voluntat no és anar a gestionar ni és anar a administrar les lleis injustes que et venen de fora, sinó que venen, en tot cas, a administrar el que és per nosaltres
els problemes socials i sobrepassar les limitacions que ens venen. Estem veient que la nostra voluntat, estem sols allí a Torredembarra, estem veient que nosaltres, com per exemple, estem intentant municipalitzar, estem intentant recuperar serveis públics que els antics governs han anat privatitzant per seguir beneficiant empreses privades, molts cops amigues dels partits que governen. Quan nosaltres plantegem la municipalització d'aquests serveis públics, com és l'aigua, com és la neteja viària, etc., com és l'electricitat, ens trobem que els partits d'esquerres que actualment estan governant no s'atreveixen o no són suficientment valents com per revertir aquestes privatitzacions, i ens trobem que són els partits d'esquerres els que estan perpetuant les privatitzacions. És a dir, ens trobem sols en aquest sentit perquè els partits d'esquerres aleguen que legalment això no és possible. Llavors nosaltres ens preguntem de forma humil quina és la vostra feina en aquest consistori. Si heu vingut aquí a administrar el que són lleis injustes o si heu vingut en tot cas a superar-les, és a dir, a remar a favor de les persones. Perquè nosaltres quan parlem de municipalitzar serveis públics estem plantejant una cosa de sentit comú, que és més barata per a les arques municipals, que és molt més propera, que és molt més transparent i és més de qualitat per les classes populars i en tot cas per la gent que no és classes populars sinó que és un ciutadà normal i corrent que vol viure de forma digna. Entenem que uns serveis públics gestionats de forma directa són més eficients. No només són més eficients sinó que són més baratos. Per exemple, amb el tema que estàvem tractant ara fa poc, el servei de neteja viària, el fet de privatitzar-lo suposa un encariment d'un 71% del servei, és a dir, que l'Ajuntament està pagant un 71% el servei més car que fos municipalitzat. Si per exemple el servei és municipalitzat, és l'Ajuntament qui posa les taxes o les tarifes que els vilatans haurien de pagar. En aquest cas, com que és privatitzat, és l'empresa qui marca les tarifes, les taxes, sempre en raó del seu benefici econòmic. Per tant, nosaltres partim d'una base que els serveis públics, l'aigua, l'electricitat, la neteja viària, tots els serveis públics són instruments per satisfer necessitats socials. En cap cas són un producte i en cap cas són una mercaderia. Aquí és on xoquem sempre amb el govern i no podem materialitzar el nostre programa polític electoral. No podem fer-ho perquè hi ha uns límits legals que els actuals partits d'esquerra no estan disposats a superar-los. Amb això ens centrem bàsicament en recuperar serveis públics que han estat privatitzats en èpoques poc democràtiques, i quan dic èpoques poc democràtiques no em refereixo al franquisme, sinó que em refereixo a governs com l'anterior, que ara mateix està sent investigat per diferents tribunals per males pràctiques polítiques i per corrupció. Aquests governs que avui estan sent investigats són els que anys enrere ens han privatitzat amb 30, 40, 50 anys serveis públics com l'aigua, que ara difícilment podrem revertir. Això per una banda, que són els serveis públics, però també per altra banda tenim el tema del deute. Un deute exagerat. Quan nosaltres vam entrar de regidors i regidores de l'Ajuntament, el deute superava el 100% del pressupost municipal. És a dir, que si nosaltres invertíem a pagar deute, no podíem comprar ni un sol bolígraf perquè tot el que devem és major d'allò que recaptem. És a dir, és un problema molt greu i nosaltres hem entès que amb aquest context nosaltres no podíem continuar, és a dir, que ens havíem de plantar i havíem de començar a fer una auditoria del deute, és a dir, mirar, estudiar el detall quins deutes han estat contrets de forma correcta, quins deutes han estat contrets de forma incorrecta, mirar si quins deutes han servit per beneficiar a la ciutadania, si han servit per fer coses que la ciutadania se n'ha pogut beneficiar, o al contrari, que han sigut deutes que han servit per pagar coses que finalment no s'han fet, per pagar certes persones i o empreses que s'han enriquit. Aquí és on estem, el no saber on han anat a parar aquests diners. Bé, ens hem plantat i hem dit que a curt termini aquest deute no podem pagar perquè no sabem què ha passat. Amb els ulls de la ciutadania veiem que hi ha hagut auditoris, que hi ha hagut pàrquings, que hi ha hagut casernes de la policia local, l'antic escorxador, l'actual piscina, que són diners que s'han gastat en diners públics però que no s'ha acabat de fer l'infraestructura, però els diners estan gastats. Per tant, nosaltres posem el dit a la llaga, posem el crit d'alerta, diem fins a quin punt nosaltres hem de seguir pagant
un deute que no hem generat, que no hem volgut i que no ha servit per beneficiar a la gent. En tot cas, el que diem, perquè tenim la força que tenim, diem, anem a estudiar el que ha passat i anem a mirar quin deute és legítim, és a dir, contret de forma correcta i quin no. En el cas que hi hagi deute que no sigui contret de forma legítima, com a mínim l'ajornem, perquè tenim necessitats socials a les quals hi hem de fer front abans. Quan aquest ajuntament diu que primer és el deute i després són les necessitats socials, està dient al cap i a la fi que primer són els diners i després són les persones. Nosaltres no anem a dir això, no anem a fomentar això. Llavors, no vull allargar massa, el que també volem fer és un exercici de participació popular directa a través de pressupostos participatius, a través, per exemple, de decidir com han de ser les ordenances fiscals, allò que paguem nosaltres de forma diària, de com fer un nou reglament de participació ciutadana, de com empoderar la ciutadania, però això no ho podem fer si el nostre propi col·lectiu no es dota de certs mecanismes de participació ciutadana. Per tant, com he dit abans, la CUP és, més enllà del regidor o regidora que tingui l'Ajuntament, la CUP és un col·lectiu, és un col·lectiu que de forma altruista està posant alternatives a Torredembarra. Per tant, de poc serveix que tinguem força a l'Ajuntament però que tinguem els carrers buits. Això no servirà de res. Per tant, hem de començar a construir des del carrer, des de les bases. La CUP pot ser un bon instrument de començar a crear aquest contrapoder popular, de que la gent que vulgui participar i participi, que doni tot allò que pugui, vulgui i sàpiga, per construir alguna cosa que serveixi per canviar les coses a curt termini a Torredembarra. De res serveix ocupar cadires si buidem els carrers. Per tant, nosaltres som dels que pensem que primer hem de recuperar els carrers, hem de començar a crear alternatives als carrers, perquè és allà d'on venim, és allà d'on es construeixen els canvis socials, és allà d'on es construeixen les millores substantives i materials de les persones i no és des dels ajuntaments. Per tant, animar a participar d'aquest nou projecte que és la CUP. Aquí tenim uns papers que podeu escriure quines són les vostres prioritats, ja sigui medi ambient, laboral, etc. I animar a participar. Ja per acabar, perquè m'he deixat una cosa, quan nosaltres parlem de municipalitzar serveis públics, no només ho diem perquè l'Ajuntament tingui més diners i sigui ella qui recapti els diners i sigui ella qui faci un millor servei a la gent, sinó que també ho diem en clau laboral, això. En clau laboral, és a dir, quan l'Ajuntament assumeix un servei de forma directa, és ell, és l'Ajuntament, més enllà de legislacions externes que siguin supramunicipals, és l'Ajuntament qui dicta i qui legisla sobre les relacions laborals. És l'Ajuntament qui contracta el personal, és l'Ajuntament qui fa les clàusules socials, per tant, és l'Ajuntament que més enllà de reformes laborals, més enllà de relacions laborals preestablertes, és l'Ajuntament qui dinamitza el tema de les treballadors i treballadores. Per tant, és interessantíssim, davant l'augment d'atur que tenim a Torredembarra, buscar nous mecanismes que surtin de la lògica establerta per poder fer front a una sangria que és l'atur, on més de 1.000 persones a Torredembarra, que és més del 10% de persones, resten a l'atur. Per tant, nosaltres plantegem això, municipalitzar serveis públics per començar a revertir tot el tema de l'atur i remar sempre, evidentment, a favor de les persones i no a favor dels bancs, que són els que ens han portat a la situació actual. Bé, bàsicament seria això. Animar a formar part del projecte i ara tindrem aquí una sardinada, no?, que ens portaran aquí i ja clourem l'acte.